Gràcies, presidenta. President, vicepresident, diputats i diputades. Ens porten a ratificació el Decret Llei 1/2016 de 19 de gener d'aplicació de l'increment retributiu d'un 1% per al personal del sector públic de la Generalitat de Catalunya per al 2016, en aplicació de la Llei 48/2015 de 29 d'octubre de pressupostos generals de l'Estat per al 2016, que estableix per aquest any i habilita, amb caràcter bàsic per a totes les administracions, un increment retributiu del personal fins a un màxim de l'1% respecte a l'exercici anterior. Això significa que totes les administracions tenen l'obligació de realitzar aquest augment de l'1% en els pressupostos del 2016. Per tant, en el cas de la Generalitat de Catalunya, no ha estat cap decisió voluntària del nou govern, sinó una obligació legal a aplicar als seus treballadors i treballadores provinents d'aquesta llei de pressupostos. Una obligació que han aplicat de manera estricta i directa, i a més de manera calculada, ja que el decret que ens porten avui a la ratificació es va aprovar pel seu govern el dia abans del ple passat, és a dir, del 20 de gener, en un ple en el que es plantejava el retorn precisament de la paga extra del 2012 als treballadors i treballadores de la Generalitat. Intuïm que aquesta coincidència no és casual i que es buscava un efecte de que aquest govern ja assumia prou amb aquest increment de l'1% com per a sobre haver d'assumir també el retorn de la paga extra. Finalment, ho van assumir allò a l'últim minut i salvats per la campana. Per tant, han aplicat de manera estricta, directa, calculada i, a més, mal planificada aquest decret. I diem mal planificada perquè sabem que en algunes empreses públiques fins fa dos dies no tenien notícia d'aquest decret i, per tant, no havien pogut fer la previsió pressupostària per poder fer front a la despesa que comporta. Per tant, constatem una vegada més la seva manca de sensibilitat cap als treballadors i treballadores de la funció pública. Ho constatem perquè vostès porten a terme una política de mínims en allò que fan referència als drets laborals, aplicant allò que els hi ve imposat a la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat i perdent l'oportunitat no tan sols d'aplicar increments més justos i majors, sinó fins i tot que aquests increments poden venir limitats per les normes generals de l'Estat, allò que a vostès els agrada tant de dir que és culpa de Madrid, però dèiem que perden l'oportunitat de recuperar altres drets laborals, com per exemple els dies de permís. Però tampoc podem oblidar l'actuació del Partit Popular al govern de l'Estat, que si va aprovar aquest increment de l'1% va ser perquè precisament el 2015 tenien les eleccions generals a tocar. Per tant, no veiem predisposició ni del govern de Madrid, del Partit Popular, ni tampoc del de la Generalitat per retornar als treballadors i treballadores de la funció pública el que els correspon, sinó més aviat un tacticisme polític partidista per un costat i el compliment estricte de la legalitat per l'altre. Hem de recordar que els treballadors i treballadores de la funció pública porten 5 anys amb el sou congelat. Per tant, és la primera vegada que en aquests 5 anys veuen un petit augment a la seva nòmina. Tot i així, és important recalcar 3 punts. Primer, no és un increment. Després de 5 anys de congelació del sou es decideix aquest petit augment que no compensa de cap manera la pèrdua de poder adquisitiu que han patit els últims anys. Sobretot els treballadors i treballadores de la Generalitat de Catalunya que han hagut d'afegir a les retallades de l'Estat, sobretot a la funció, aquelles que han patit pel govern de la Generalitat. Per exemple, la paga extra del 2013 i del 2014. Hem de tenir en compte que la pèrdua de poder adquisitiu per aquests 5 anys de congelació de sou volta al 30%. I que és evident que aquest 1% no compensa de cap manera aquesta pèrdua. En segon lloc, és un reintegrament parcial. És parcial perquè no es fa un reintegrament del total de la pèrdua del salari que han patit en els darrers anys. Per això no diem que és un increment, sinó que reintegrem part del deute que les administracions tenen amb els treballadors i treballadores, ja siguin la de l'Estat o de la Generalitat. A títol anecdòtic, dir-los que aquest 1%
representa un increment d'uns 5 a 7 euros mensuals de mitjana per treballador o treballadora. La xifra ens dona una visió de què pot significar per cadascuna d'aquestes persones aquest increment. I, com deia, és evident que de cap manera la pèrdua no compensa la pèrdua de poder adquisitiu d'aquests 5 anys. I en tercer lloc, es fa sense interessos. Malgrat aquest reintegrament parcial que es fa del sou pendent, no es calculen els interessos que aquest sou pendent hauria d'haver devengat durant tot aquest temps. I, per tant, caldria que el seu govern reconegués el deute i aquest es reintegrés amb interessos. Mirin, el personal de la Generalitat ha estat un dels col·lectius més castigats i els que se'ls ha demanat més esforços a través de les retallades que han patit des del 2012, tant per part de l'Estat com per part de la Generalitat. Esperem que l'augment d'aquest 1% sigui el primer pas per recuperar la pèrdua que han tingut durant els darrers 5 anys. De la mateixa manera que esperem que la proposta de resolució aprovada en el passat ple, el del 20 de gener, a què em referia abans, es compleixi i es comenci a retre justícia, així com es reconegui el deute pendent. I això els ho diem perquè han aparegut algunes notícies en el sentit que membres del seu partit o propers al govern han manifestat que va ser un error votar de manera favorable precisament la proposta de resolució a què fèiem referència abans, la del passat ple. Esperem que aquestes informacions aparegudes es quedin en simples especulacions i que realment aquesta resolució s'acabi complint. Finalment, hem de dir que es fa molta demagògia amb les retallades als treballadors i treballadores de la funció pública. Vam contemplar perplexos, com en el passat ple, la CUP va dir que abans de lluitar per millorar les condicions dels funcionaris caldria augmentar la PIRMI o altres ajuts socials. Mirin, nosaltres estem totalment d'acord, no podria ser d'altra manera, en millorar els ajuts socials a qui viu en una situació més vulnerable, als qui viuen en situació de pobresa, evidentment. I saben que hem demanat reiteradament la celebració d'un ple de pobresa en aquesta cambra. Un ple en el que es poguessin prendre les mesures concretes per millorar la situació de tantes i tantes persones i que Junts pel Sí i la CUP, tot sigui de dit de passada, han anat frenant tant com ha estat possible. Però, en cap cas, la voluntat de millorar la vida de les persones en pitjor situació, en cap cas, pot contraposar-se a no reintegrar els treballadors i treballadores de la funció pública els deutes pendents que la Generalitat té amb ells. Els metges i les metgesses, els membres del cos de bombers, els policies, els mestres, els funcionaris de l'administració en general, s'aixequen cada matí, fan la seva feina, acompleixen la seva tasca adequadament i tenen el dret a cobrar per la feina que desenvolupen. Dir una altra cosa és fer demagògia barata i posar-se al costat de la dreta més neoliberal. Vicepresident, senyores diputades, senyors diputats, com hem dit, als treballadors i treballadores de la funció pública de Catalunya se'ls ha exigit un esforç superior a d'altres col·lectius durant els últims anys. Esperem que aquest sigui el primer pas per revertir aquesta situació i amb aquesta confiança el nostre grup votarà a favor de la ratificació. Moltes gràcies.